mateixa va proclamar aquesta data com a festa nacional, cosa que continua sent així per vergonya de tothom. Per més que s'hagi volgut maquillar com a dia de la festa nacional o dia de la hispanitat, la connotació de festa feixista no només s'ha mantingut, sinó que va en augment. Jo voldria recollir els conceptes colonialisme i racisme per ubicar-los i situar-los avui. Tenim una llei d'estrangeria que criminalitza, penalitza i persegueix els immigrants. Aquests immigrants que hem tingut explotats, amb baixos salaris, sense seguretat social, que no tenen dret ni al carnet d'atur, que han perdut el dret a la seguretat social, que perden el dret als seus fills d'anar a l'escola, aquests immigrants que venen del sud estan teòricament en un país democràtic. Espanya és el segon inversor a Llatinoamèrica, la dita, la maldita Llatinoamèrica, després dels Estats Units. I allà tenim companyies com Iberdrola, com Endesa, com Telefònica, com Santander, com el BBVA, com Repsol, que no fan més que seguir explotant els drets dels pobles indígenes. Si hace tiempo, el tiempo de la colonización occidente ha ocupado toda África, pero nosotros hemos ocupado solo un trozo. Nos desalojaron por la fuerza. Más grave es el ayuntamiento. El alcalde Javier Trias no ha prometido un cierto promesas. ¿Qué son? Las promesas son, nadie no va a quedar sin sostre. Pero ahora mismo todos los chicos están durmiendo a la calle. Por favor, no permitéis esto. Tenemos que hacer algo, tenemos que hacer algo todo. Todos tenemos que estar juntos para hacer algo por los chicos de la nave. Están sufriendo más que nunca. Aquest acte volia ser una resposta cívica, però de rebuig a les mostres d'exaltació feixistes que ja s'havien donat el 12 d'octubre de l'any passat i que molt probablement es tornarien a donar. Vam conèixer a través dels mitjans de comunicació que la plataforma Som Catalunya, Somos España convocava un acte a Plaça Catalunya, donant-nos a entendre que el tenien autoritzat. Si la seva estava autoritzada, deduíem que la nostra no, però no ho sabíem. Vam iniciar una nova sol·licitud, que és aquesta, que fins ahir al migdia no va rebre aprovació. Amb tot el que això suposa per les persones que han vingut a col·laborar, algunes d'elles venen de fora, i pels organitzadors. I malgrat tot aquest procés de censura, aquí estem i aquí estarem. Amb un ús irresponsable de la llibertat d'expressió i associació, des de responsables polítics fins a organitzacions de l'extrema dreta, s'han cregut autoritzats a banalitzar l'horror nazi, amb total menyspreu vers les seves víctimes. S'han cregut autoritzats a homenatjar els que en foren defensors amb les armes, com va ser el cas de la Divisió Azul. I també s'han sentit autoritzats a establir infames comparacions entre el nazisme i els moviments democràtics. Aquest matí eren prop de 150 les persones que formaven el bloc del Centre Nazi a la mobilització espanyolista del centre de Barcelona, doblant la seva presència respecte a l'any passat. Emmascarats sota un discurs tou, allunyat de terminologia feixista i avillats amb la disfressa d'un grup inofensiu que organitza activitats culturals. El Casal Tramuntana està aconseguint seduir grups de joves i camuflar l'essència feixista per engreixar les files de la seva militància. Mentre l'extrema dreta tradicional i recalcitrant no es preocupa per cuidar l'estètica i proclama el seu ideari nazi sense embuts, el model del Casal Tramuntana, inspirat en la Casa Pound italiana, guanya adeptes i posa en perill la convivència als nostres barris. Avui com ahir, i fins que guanyem el demà, el bàndol antifeixista prendrà els carrers per denunciar i expulsar el nazifeixisme i enviar-lo al pou de la història. O partigiano, porta mi vida, o bella ciao, bella ciao, bella ciao. O partigiano.